Hola, em dic Josep Riz i avui faré el tema de por a parlar en públic. Jo tinc bastantes pors, avui us en diré 3 perquè no sempre són les mateixes. Quedar-me en blanc és una de les pors que tinc més, que per exemple estàs dialogant o estàs parlant i de cop et quedes blanc davant de molta gent i no és molt agradable. Fer el ridícul és un altre i no expressar-me bé, més ben dit, no saber dir paraules, equivocar-me en frases, això també em fa molta cosa que em passi davant de molta gent. I mira, us donaré uns trucos. A mi, per exemple, aquests trucos em funcionen molt bé perquè puc relaxar-me més. És, per exemple, imaginar-te que no hi ha ningú, després puc parlar tranquil i així fins que acabi el que tinc a dir. O, per exemple, en algun moment, o quan em fiqui més nerviós, miro a dalt de la gent, no els veig, però ells pensen que els estic mirant i, clar, després allà ells pensen que miro, però no els estic mirant i estic més tranquil, perquè penso que no em miren. Després, tinc algun altre que ja ho sabeu, d'imaginar que estan despullats o qualsevol cosa, que aquests ja són típics. I després, per exemple, mira, ara m'acabo de quedar en blanc i no sé què dir ben bé, però mira, també fa més por, fa més por que et trobis algú apuntant-te o que parla en públic, vull dir, no és per tant, es pot fer i jo crec, almenys, que es pot fer, vull dir, parles bastant, quan estàs a classe, això, pots parlar, parles i es pot acostumbrar a fer-ho.